abans de tot, gràcies per ser aquí, el primer. No sabeu la il·lusió que ens fa veure-us des d'aquesta perspectiva. Això vol dir que hem recuperat el pavelló. Això vol dir que estem aquí darrere bastants alumnes. I a més ens veiem les cares senceres. Ja no es pot demanar res més. El curs va començar que no teníem clar que poguéssim acabar així. Per tant, sembla que això ens fa pensar que entrem en una nova normalitat, que deixarem les cometes posades, perquè crec que la precaució encara no la podem abandonar del tot. Però bé, avui estem aquí per celebrar-ho i estem molt orgullosos de portar-vos a un nostre final de curs. Si alguna cosa ens ha ensenyat la pandèmia és que s'ha de celebrar tot. I 36 anys d'escola de música pues, també s'han de celebrar. I aquest curs que ha costat de passar també s'ha de celebrar. Per tant, aquí estem per oferir-vos un nou concert d'aquests de final de curs. Ja veieu que el format és el mateix perquè el nostre objectiu és que siguem els màxims possibles aquí dalt i puguem actuar la màxima quantitat d'alumnes possibles. No són tots, n'hi ha que no poden venir perquè no han pogut fer els assajos, hi ha els adults que tampoc els acabem d'engrescar, però sí que som una immensa majoria. A l'escenari ja teniu els més petits de tots, que deixeu-me dir-vos que un cop finalitzin la seva actuació us els traurem per aquella porta lateral d'allà. Us demanaríem que un pare o mare o el responsable de cada nen els anés a recollir i els tingueu amb vosaltres perquè puguin veure l'espectacle. Aprofito per demanar-vos que ens feu costat, que ens ajudeu a mantenir una mica de silenci, que no voltin, que no corrin, per respecte a la feina que hi ha aquí sobre, que és molta, i per respecte a vosaltres que esteu aquí per sentir un concert. Avui us presentem a ritme de zapping. Pues ja us ho podeu imaginar, no? Pandèmies, confinaments, que hem fet tots? Una de sèries, una de pel·lícules que hem recuperat i avui segur que totes aquestes cançons les sortiu tararejant com a mínim un parell cada un, segur. No em vull equivocar. Conduirà l'espectacle una presentadora excepcional que avui està aquí amb nosaltres, que és la Mariona Ribas, una actriu sabadellenca, em sap greu pels de Terrassa, però és de Sabadell, que conduirà una miqueta l'espectacle i anirà presentant les diferents actuacions. D'acord? Moltíssimes gràcies per ser aquí, espero que ho disfruteu tant com nosaltres, de veritat que ens ho hem passat molt bé. Estem molt cansats, però molt il·lusionats. I a veure quina cara feu quan acabem. Gràcies. Per tot el dia sentint notícies del Covid, bé, clar, que si no sé què, que si quants positius, que si confinaments amunt, confinaments avall, doncs mira, no, que pesaos tots amb els testos, no. Que no. Tu ja saps que a casa som més de, no sé, de jocs de taula, de pantalles, no. Ens agrada doncs, parlar, ens agrada sortir a fer excursions, ens agrada anar amb bicicleta, eh? Jo mira, tinc telèfon per parlar amb tu i per la feina, que si no de què? Bueno, escolta, que et deixo que entro a casa, eh? Sí, és que tinc ganes de relaxar-me així una miqueta amb les cervetes i... Sí, d'acord? Adéu, carinyo, adéu, adéu. Thank you.
Ja veig que m'hauré d'organitzar una mica per estar aquests dies aquí. Vinga, medicaments. A veure. Programem. Netflix. Alta. Netflix. HBO, Disney Channel, Movistar Plus, Prime Video... A veure, ni tan malament això. Quina hora és? Buah, horari infantil. Bueno, vale. Sí, però bé que no em posin aquestes coses així, de rotllitos modernos i aquestes coses. A mi m'agraden els de sempre, no? No sé, la Heidi, Marco, no sé, d'Artacan... Ai, aquests... aquests petits blaus! A veure, és que aquests és que els he de trobar. A veure, ja els tinc. Thank you.
Ai, m'encanta. Quin record, oi? Ara que jo tenia devoció especial per la Pantera Rosa. No us en recordeu? Ens ho passàvem tan bé amb ella. És que com podia transmetre tant sense dir ningú? Vaig a veure si la trobo. La tinc. Que era una mosca, perquè arriba a ser una vella i em tanquen a la presó. Ai, i si arriba a ser la vella Maia ja... Ai, la vella Maia. Us en recordeu? Crec que val la pena que la busquem. A veure si és... La vella Maia. Sí. Yeah.
Tornem a ser tots una mica petits, no? Bé, ja ho deia el Doraemon, no? No deixem mai de somiar. Mai. Mai hem de deixar de somiar. Ara, els somnis a vegades es compleixen, però nosaltres hem de posar de la nostra part, no? També? Ui, a veure. Qui és? Ai, la Pati. Sí. Hola. Ja, bé, bé, molt bé. Sí, a casa, tancadeta. Bé. Doncs faig una miqueta de ioga al matí, faig una mica de meditació... No, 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 tele, res, ja, ja ho saps que jo, la tele... No, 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 si no tinc temps, no tinc temps de res. Sí? Bueno, i tu, què fas? Oh, molt ocupada et veig. Oh, molt bé. Que, no, que si estic menjant... Res, res, tot molt, molt sanet, molt healthy, molt, molt d'això. Sí, sí, sí. Bé, escolta, et deixo que tinc moltes coses a fer. Vinga, ciao, adéu, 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 adéu. Ai, la Pati. Si és que aquesta es pensa que la gent, no tenim, no tenim res més a fer. Jo ara, de fet, no tinc res més a fer que estar aquí a casa tancada, però bé, estic contenta, estic descobrint coses. Jo era molt antipantalles, però és que m'estan salvant la vida, literalment, les pantalles. Però, no sé, aquests confinaments donen una mica que pensar. Ens fan recuperar pel·lícules del passat, sèries que mai pensàvem que hauríem vist, ens fan connectar-nos molt entre nosaltres. De fet, jo ara he parlat amb ella per telèfon, però podries de fer una videotrucada tranquil·lament. I ens fan estar en contacte i ens fan parlar amb gent que potser fa anys, no?, que no parlem. És el confinament, que el confinament doncs, et fa estar tancat a casa i et fa doncs, estar aquí més amb tu mateix. Ai, la vida. La vida. La vida és com una caixa de bombons, no? Mai, mai saps el que et pots trobar. Ara amb d'aquí, ara amb d'allà. Sí? Sí, sí, sí. Ja ho diuen ja. Pots saber moltes coses d'una persona per les sabates que porta. Ostres, aquestes frases, on van? D'on surten? Són meves? Jo diria que no. Ai... Quanta xuleria. Si realment, la vida és un altre dia. Sí. Sí, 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 sí. Ai. Ai, va. Corre, corre, que si no... Corre, corre. Hi havia un personatge que sempre corria una petita. Ostres, la veritat és que ara mateix... Qui era el que sempre corria? Hi havia un tio que es passava tota una pel·lícula corrent i corrent i corrent i corrent i menjava bombons i parlava de sabates i de gent i com es deia? Com es deia? Era un tio que era molt especial, no? I que tenia uns amics molt especials i que estimava d'una manera molt i molt especial i que sempre... Com es deia? No ho sé.
que tenia un amic que tenia un vaixell, que era com un gran capità i que anava amb cadira de rodes. Però el que jo recordo és que era un tio que sempre anava corrents. I que passaven anys, i que corria, i que després es trobava una nòvia que era com hippie, bones coses. I que sempre corria, i era un home molt especial. Un noi molt especial. Crec que ja sé qui és. Es deia Forrest. Corre, Forrest, corre! Era ell! Forrest Gump, ens va donar una lliçó aquesta pel·lícula a tots, no? Amb aquest personatge i tot aquest missatge. Hi havia uns altres que a mi m'agradaven molt, a veure si els trobo. A veure, és que eren una família que eren com de la Manxa i van anar a viure a Madrid i eren un matrimoni i també hi havia els nanos, no? I una àvia, com es deien? Ah, l'Antonio i la Mercedes! L'Antonio i la Mercedes, i com es deia l'àvia? Es deia Hermínia. Sí, a veure si els trobo, a veure. Els Alcàntara! Exacte, que fort! Com els hi deu anar? Li podria escriure un correu, no? I dir-li, Antonio, cuéntame.
bé, bé, sembla que va de sèrie, això, no? Ja us ho he dit, que a confinament ens les fem menjar una rere l'altra. Va, jo no vull dir res, però, va, una pista. Nova York, un grup de 6 persones, 3 nois i 3 noies. Ja us podeu imaginar el moment, no? Lio amunt, lio avall, però tot amb molt de sentit de l'humor. 10 temporades, 10 temporades. Imagineu el que va donar de si aquell pis. Eh? I bé, fa poc es van tornar a trobar. Què seria la vida sense els amics? Oh my God, friends! Quan em va trucar i em va dir, què fas el 22 de juny? Jo li vaig dir, sóc aquí per tu, clar, pel que necessitis, no? Per això estan els amics. El que passa que no comptàvem estar confinada, però què hi farem, no? Doncs mira, anem encadenant i anem passant. No em direu que la música no ens ha ajudat molt, molt i molt en el confinament i en tota la pandèmia, no? És que el virus, sort que no ha pogut amb les emocions, perquè hi havia cada música que feia posar la pell de gallina. Vaig a veure si en trobo alguna. A veure. Aquesta... Sí... No, aquesta no. Aquesta... Bueno. Els de la Marató són brutals. Tenen una força, un missatge que no sé, que s'han d'escoltar, però calen molt a fondo. I ho diu molt clar. No oblidarem aquells que ens han deixat, però el seu record ens farà forts. Thank you.
Molt bé. Quin moment, eh? Tota la pell una mica de gallina. Va, a veure si ens animem una mica. Sempre m'he preguntat per què els anuncis de cervesa sempre apareix bona música, gent maca, no? Un paisatge incomparable. Ostres, a veure si m'he colat en un anunci. Thank you.
ja puc sortir al carrer. Ara, que també si m'he d'estar una setmana més així, doncs escolta, ni tan mal, eh? La veritat és que sí. Ai, jo no sé si trobaran vacuna per tots els virus que han de venir, perquè sembla que sí, però realment que no ens falti mai la música. Ai, a veure, el Pati. Pati, digue'm. Sí? Sí, home, que com estic, però que no em coneixes. Clar. Jo sóc un arbre que es torça però que no es trenca i que segueix dret. Clar, dona, sembla que no em coneguis. Sí? Home, que si ho he suportat, puc suportar aquests cops i de molt més durs a la vida. I tant, que si ho he resistit, home. Ho resisteixo i resistiré.
No sé per on començar a donar les gràcies, però quasi que començo de pel meu costat. I el senyor és el responsable dels arranjaments. Un fort aplaudiment. A tots els professors, que avui pràcticament hi som tots aquí, que esteu per aquí dintre, gràcies per la vostra feina. A tots els que esteu aquí tocant a l'orquestra i instrumentistes, gràcies per acompanyar-nos. Cantants, que bé que ho heu fet. Enhorabona. Gràcies, Ajuntament, per deixar-nos existir i esperem fer-ho durant molts anys més. Brigada, per la paciència que demostreu cada any un any rere altre amb nosaltres. El Toni, una menció especial, Toni Cadavall, que està per aquí amagat, perquè ens ha fet tot aquest atrezzo. I a vosaltres, perquè sense vosaltres això no existiria, per tant, seguiu amb nosaltres, cuideu-vos molt, perquè heu d'anar portant nens, fills, nets, els que siguin, per anar omplint l'escola. Vale? Dius-a, una altra coseta, que jo els he preguntat als nens, si ens fan repetir alguna, quina voldreu fer? I em han dit tots, quina volíeu fer? Vola fer el Resistiré, però és l'última que hem fet. A veure, no vull acabar sense fer sortir a la persona que ha fet el fil conductor de tota aquesta història i que ho ha fet molt bé. La Mariona, on la tenim? Pot sortir a dir alguna cosa? Mariona Ribas. Moltíssimes gràcies. Doncs si us sembla, perquè resistim l'estiu, perquè resistim tot el que ens vagi venint i perquè seguim aquí tots l'1 de setembre, us tornem a cantar el Resistiré. Gràcies.